La comissió del Trueta, què en sabem? Recordo que ja fa un temps es va parlar d'una comissió del Trueta. És un equipament que tots volem, no tots el volem al mateix lloc, però tots el volem, i per tant convindria veure com i qui avancem en aquest sentit. En relació al comissió del Trueta, li avanço que jo he parlat amb el conseller de Salut ja, que tinc una informació força contrastada de cap on poden anar cap on van les coses, i que en breu doncs els convocaré i els traslladaré aquesta informació perquè vegin quin és el caire que està agafant aquest assumpte. Però sàpiguen que jo ja m'he reunit amb el conseller de Salut per parlar d'aquesta qüestió.